Sì? Sì? Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut. Bé, avui fem una conferència més sobre els gravats rupestres de Cerdanya, sobre aquesta exposició que tenim aquí des de l'any passat, des del 10 d'octubre, i que vam començar amb en Joan Ferrer, que ens va donar doncs, ens va impartir una conferència sobre l'alfabet ibèric i les divinitats ibèriques de Cerdanya. No? Bé, amb en Pierre sempre havíem parlat de fer en el marc d'aquesta conferència doncs una conferència que parlés dels gravats rupestres de Cerdanya. No? Malauradament, amb el Covid vam haver de canviar una mica de plans i bueno, no l'hem pogut fer fins ara, no? Que ja portem diguem, unes quantes sessions que hem parlat doncs, també de l'art rupestre des d'una perspectiva femenina i també va vindre en Jordi Casamajor que ens ha parlat una mica dels gravats rupestres, no només de la Cerdanya, sinó d'aquest entorn. Bé, avui tenim en Pierre Campmajor, que bé, podem considerar doncs, que és el major especialista que tenim aquí en els gravats rupestres de Cerdanya, no? I que bé, ens va fer una tesi doctoral, que a més la tenim aquí a la sala, que la podeu comprar. Va ser publicada per edicions del Trabucaire el 2012. I bé, simplement, bé, en Pierre ja sabem que és un dels arqueòlegs pioners d'aquí de Cerdanya, que no només diguem, ha estudiat doncs, els gravats rupestres, sinó també doncs, que ha fet diverses excavacions aquí a diversos jaciments com a Lló, a l'Olladre, no? O també a la Coma Peronella. No? I bé, Pierre, quan vulguis doncs pots començar tu mateix la conferència. Doncs parlaré en català. És pas una dificultat major, però parlo molt poc també, malauradament. Doncs aquell tema del gravat rupestre és una mica especial perquè sent molt poc s'ha treballat a sobre. Especialistes a França sent molt poc, sobretot d'aquell tipus. De pintures tinc les coves, tot això, n'hi ha molts. I aquest, veieu perquè és massa recent, no ha interessat molt els arqueòlegs. Alors, si un dit el mot arqueòleg és important, perquè jo soc arqueòleg, perquè d'especialitat de gravats no n'hi ha. Es fa tot sol. Cal agafar un tema, cal fer prospecció i cal tot fer, perquè hi havia pràcticament res, a part el treball aquí a Cerdanya una mica de Joan Abelanet i qualcuns també que havien treballat. Bon, ho veieu fer de seguida. Aquí tenim el Josep Padro, que és arqueòleg també, que és d'Egipte i que també ha treballat una mica molt sobre la Cerdanya, notament amb els col·loquis de Puigcerdà. Bon, ho dic com això és fet, si no, no vull ho descuidar perquè és una persona molt important per l'arqueologia cerdana. S'han publicat tots dos junts i són après moltes coses del Josep. Voilà. Bon, alors, som dos a treballar. Jo som el que faig l'estudi, el Denis Crabol, que és un company, ve amb jo a fer la prospecció, a fer els dibuixos, a fer tot el muntatge tècnic, que jo som mare dreta amb l'ordinador. Alors, comencem. Voilà. Donc, a Cerdanya, tothom sap on és, sobretot si sou aquí. Una vista general de la Cerdanya. La Cerdanya té aquesta particularitat de ser inclús dins una plana d'altitud, que és un plató d'efondrament, normalment, que hi ha d'un costat el massif del Carlit i de l'altre el Puigmal. Alors, per als gravats és molt important perquè al Carlit no n'hi ha de gravats. Per què? Perquè la pedra és granit i sobre el granit no es pot gravar.
sinó piquetat, coses com això, molt, molt grossières, diguem. Mais à sobre, le schiste de la zone de Puigmal est très facile. Donc, ici nous avons le Puigmal. Donc, les gravats sont presque les deux Cerdanyes, je peux dire comme ça. En fait, toutes les Cerdanyes. Ils sont en Atara, des que sont publicats la thèse, sont en Atanandor, où il y a beaucoup de choses très intéressantes. Mais també més fins al Vall d'Arany n'hi ha, i molt, molt importants. Donc, de quant en quant, faig una excursió cap a Andorra i cap al Pallars a estudiar tots aquests gravats. Passa. Voilà. La rupestre de Cerdanya. Aquí tenim, és una infografia de la Sara Feirén i també hi ha treballat l'Orion Mercadal, malheureusement desaparegut massa d'hora. Bon, alors aquí tenim tots els llocs on hi ha gravats. Gravats, eh? Donc, per què és gravat? No hi ha gravats ibèrics, són gravats. I vos ho mostraré. És un conjunt de gravats i el treball el més important a ser de distribuir el que era ibèric, donc antic, o que era medieval, o que era modern i o que era contemporani. I tot això ha calgut fabricar una metoda per estudiar, que ja s'han fet ja temps, anys i cada hores. La propera. Voilà. Donc, aquí es parla molt d'ibèric, però per jo l'ibèric és un, com diré, és una petita cosa de la Cerdanya. Els ibers han arribat, per mi, n'hi ha pensat que han arribat abans. Els ibers és un poble que és a la vora de la Mediterrània i que des del segle VI, comencen a aparèixer i comencen a aparèixer escriptura. I aquí a Cerdanya l'escriptura ha arribat ben més tard, cap al segle II davant del Crist, menys o menys, i doncs els ibers han arribat aquí a causa de la guerra que els cartaginesos feien als romans, donc la segona guerra púnica. Voilà. I bon, Aníbal ha passat aquí a Cerdanya, però ha passat molt ràpidament, eh? En un mes era adobat això, eh? Donc és una petita, com diré, interferència de l'història. I els ibers han arribat al segle II, i el segle... Quan els romans arriben aquí a Cerdanya, l'ibèric pràcticament és mort. Voilà. I comencen a parlar llatí. Mais l'ibèric continua a parlar, com totes les llengues velles, hi ha gent que no parlaven llatí, però parlaven encara l'ibèric. Fins a quan? No ho sabem. Bon, això per dir que en 218 els romans debarquen a Empúries, els romans arriben, en 17 comença la guerra, en fi, en 206 amb la mort de l'Aníbal cap a Roma. Voilà. I això, aquí és la data important. És per això que quan dic que l'Iber ha arribat aquí aproximativament cap a 200, és perquè... Quan han fet aquesta guerra és important perquè hi havia pobles dels Pirineus que havien pres el partit dels romans i d'altres dels cartaginesos. A la fi, són els romans que guanyen. Què es passa? Els romans, aquests que havien pres el partit dels cartaginesos, els han fotut una fregada. I doncs, hi ha molts que són arribats aquí, a Cerdanya. I amb ells, com era, la gent que han arribat aquí a Cerdanya, eren gent intel·lectualment, com diré, el xef, els religiosos importants, gent que tenien poder. I doncs han arribat aquí a la Cerdanya, que jo sempre dic és la primera retirada dels catalans. Alors, aquesta data... Hi ha una revolta dels romans, dels ibèrics que en tenien fins aquí dels romans. El cònsol Caton,
1186-183 abans del Crist, els hi foten una altra jugada. És aquí que se'n van. És pas abans, a partir d'aquesta data. Doncs per això que liberi. I el problema de liberi és l'escrit. No sabem massa que parlaven aquí els serratans. Ibero-basc, basc, això... Prenes 50 filòlegs, n'hi ha cap que són d'acord. Bon, doncs, què volia dir? Me sont trencat amb això. Doncs, hi ha aquesta repressió i la gent. És per això que l'escrit que trobem sobre les roques i tenim el corpus el més important de tot l'endret de roc que us hem trobat ibèric. Hi ha 1.500 lletres passades. I el Jordi Ferrer, Joan Ferrer encara en troba. Bon, i en donem també, perquè tot el tres quarts d'aquestes que ha estudiat són nosaltres, que s'han trobat. Bon, i modestament, jo. Doncs voilà. Donc, si escriuen aquí, és que la gent que arriben saben escriure. Bon, és pas una és pas com... els escrits que trobem a Peixmaió o a Mayac, on hi ha ploms de comerç, on hi ha escrit ibèric, la llengua ibèric. Però això són ploms de comerç, aquí no. Són escrits, pràcticament, ho sabem ara, religiosos. Això és important. Doncs l'escrit no ha pogut arribar amb homes, són pas arribat amb la pluja. Això és important, perquè les discussions que tinc amb els meus col·legues catalans sovint em diuen no, aquí a Baltarga tenim hivern al 4è segle. Sí, terrisses, ceràmiques, tot això, però hivern no. I quan han arribat aquesta gent, és els serretanis que eren aquí, els queretanis. Bon, s'han fet una mica llarg, però ho calia. Sí? Bon, encara, doncs, ho passaré ràpidament. La rupestre, aquí, els llocs ibèrics on s'han trobat ceràmica ibèrica, doncs físicament aquí, i aquí és el medieval, on hi ha molts. Doncs tota aquesta gent, que sigui medieval, que sigui ben, han gravat. I la particularitat dels gravats és que no són dins dels pobles. Per exemple, a Bolvir, on hi ha un lloc ibèric molt important, trobareu un grafit sobre una ceràmica, més tot. Són dins la muntanya, lluny dels habitats. Bon, tot això posa la qüestió de la religiositat, també. És que els déus, i Dieu, són més a dalt que a baix, és possible. Nosaltres ho fem com això, també. Mira, même hasta l'Iglesi és a dalt. Bon, un altre, sisplau. Donc, els llocs són certs llocs remarcables. No són llocs ordinaris. Són on hi ha roques grosses, on hi ha aigua i sovint a la limita dels boscos. Donc, voilà aquí quelques llocs molt dangerosos de cops. Cal pas anar perquè aquí dalt és molt dangerós. I en trobem dins d'un endroit. Aquí, per trobar les gravats, s'han posat arnès i s'han baixat amb cordes. Bon. És estrany perquè no sé com han fet per anar a gravar allà, perquè no s'hi pot anar. O alors la roca ha baixat. Segon. Passa, sisplau. O encara llocs, a la vora del riu, i hasta dins del riu. Aquí hi ha roques que són gravades, són al mig del riu. Aquí una, que és a prop del riu, també. Aquí a Guils no hi ha rius més, són més dins la muntanya. Voilà. Un altre. Sisplau. Bon, alors, el problema dels gravats. Els gravats són fets amb moltes tècniques, n'hi ha almenys quatre. La primera, que és la més antiga, pensi, és el naviforme. Aquí hi ha també un problema. És que els naviformes, jo dic que són ibèrics. Sí, perquè s'han trobat lletres al mig, però pot ser que siguin una mica abans dels ibèrics. Hi ha el 250,
En tout cas, à la fi de la segona edat del ferro, que comença a 500 i que s'acaba a 50 abans del Crist. Voilà. Donc, se troba al mig, aquí. Donc, aquesta tècnica, vos explicaré perquè això ha fet molt polèmica. Mais la gent no ho havien vist. La gent que havien estudiat aquests gravats tenien ulleres. Amb tot el respecte que me por arqueòlogues no han pas massa vist a prop. Després tenim el linear. El linear és els gravats són fets amb una punta d'un gabinet i tracen símbols, lletres, tot el que voleu. Després hi ha una altra tècnica, és el piquetat. Pum, pum, pum. Bon. Piquetat poden fer, com aquí, una data, el P.O., és el Pere Oriol, que era un pastor que s'estava a Ert, i aquest home passava la jornada a fer gravats i fer rosasses també amb un compàs i coses com això. I aquest home era un pastor que arribava de Castellà de Lluc. Tothom coneix aquell poble, que és el poble dels pastors. I aquí tenim un altre gravat. El José Oriol era el seu fill. I ell ha pres una pedra, ell o una altra, i ha gravat com això sobre la roca, fer línies que no són massa boniques. Que, voilà. Donc, aquí tenim les tècniques. Suivante, s'il vous plaît. Alors, vaig passar ràpidament una vintena de fotos pour vous donar una vista de què són aquests dibuixos. Donc, el primer, si heu vist, del Pere Oriol, neu. Passa, sisplau. Un altre, aquest és la veieu d'allà, és un arbre amb fruita. I aquí tenim un gall que sempre s'han dit que era un gall salvatge. Pensi que no, ara. Perquè revisant tot això, segurament que és un paon. Perquè el paon és un ocell cristià que representa el Crist. Bon, i és un paon perquè això és el punt que tenen a sobre el cap. Bon, i els gallos no tenen això, tenen una cresta. I mai ho havia vist, això. Donc, si compreu el llibre, barreu el gall i poseu el paon. Bueno, i hi ha un de tot una simbòlica aquí. El gall m'anava bé perquè el gall és l'ocell que anuncia l'arribada del sol i a tota una simbòlica cristiana. Segon, em parlo aquí. Bon, linears, amb dibuixos com això. Aquí, un dibuix que són, en diguem, arboriforme, en forma d'arbre. Per mi, i aquí en tenim la prova, ja ho veurem, són representacions humanes. Humana. Bon, hi pot haver un arbre, però pensi que no. Mais hi ha les proves. Eh? El problema de l'arqueologia i dels gravats, manteniu, sí? I dels gravats, és que per anunciar una cosa, cal portar la prova. Dir que això no és això, bon, cap problema, porta la prova. Ah, no en tinc, et vol, calla't. Voilà. És important això, perquè tothom parla i ningú sap res. I jo encara una mica. Segon. Un altre. Alors aquí, és important, és un gravat ibèric. Alors, és a Ocell, un endret molt difícil de trobar, i el que ha gravat no tenia plaça i ha continuat a l'enrevés, aquí. I aquí veieu les lletres ibèriques. Que tot un vocabulari, el tinc aquí, perquè el conec una mica per cor, però el professor Unterman, que ha estudiat els ibers, n'ha fet no sé quants de definició,
I amb les definicions darrere hi ha encara contres definicions. És que una lletra que aquí en diguem un signe, en realitat hi pot haver 6, 7, 8, 9 o 10. I doncs, això complica la situació. Un altre. Alors, aquí mateix tenim un dibuix linear. Aquí, no sé si ho veieu, hi ha una espècie de rectangle amb zigzags. Els zigzags, ho dic ara. Tothom sempre diu, oh, això són els llams del cel quan fa pluja, doncs el llam tomba i vas trobar una picassa de pedra. És un signe de pluja i de fecunditat. Veieu, sí. Mais aquí, no. Aquests zigzags, ja us aportaré la prova, són signes que representen humans, antropomorfes, si voleu. Prochaine, s'il vous plaît. Voilà, un detall. Encara, perquè no es veu massa, encara. Voilà. Donc, si heu vist el cercle, donc, aquí, aquests zigzags, i un gravat naviforme, que normalment són d'époque ibérique, men o menys, diré ara, bon. I que retalla aquestes línies. I això és molt important per la cronologia, perquè si retalla, vol dir que ha estat fet més tard. Donc, cronològicament, és més jove. Ara veieu de 5 minuts, Pot ser d'un hora, un dia, un any. Això ningú ho sap. És això la complicació. Una altra. Sisplau. Donc, encara una lletra ibera. Hi ha 3 línies on hi ha 80 lletres. Aquesta és la Christine Randu, que hi ha gent aquí que la coneixen, que quan començaven a fer aquesta recerca l'ha trobada. I es diu la Roche Randu. Tinc una... com diré, un costum. Quan la gent troba una roca molt important, a Geocop, a la roca li doni el nom de la roca. Aquí la roca s'hi ha rendu, a Guils, Jordi Casamajor ha trobat un lloc fantàstic, roca Casamajor, un altre lloc. I doni sempre un nom. Marqui això. Jo en tinc cap, Si no, seria per tot. Doncs, segon. Passa, sisplau. Encara. Encara. Voilà, doncs si heu vist, doncs aquí hi ha un K, que és ibèric. Aquí és un S. Aquí és un E. Aquí és un I. I endavant. I aquí hi ha dobles que són M. Voilà. I donc, chaque dibuix correspon a una lletra. Alors, de l'ibèric, què en sabem? En sabem tot i res. És que encara no ho hem desxifrat completament. Sabem reconèixer un antroponim, un nom, perquè tenim comparació amb les monedes, amb llocs on són datats i coneguts. Em presentaré. Voilà. Mais ara, Joan Ferré ha trobat a Oceja dues lletres on hi ha un text i hi ha dues divinitats. Una divinitat aquí i una divinitat de l'altre costat. Donc, això vol dir que el text té un sentit religiós. Bona. Ara, aquesta té tota una història. És un cavall amb dibuixos que jo som pensat que eren ibèric. I ara torno a pensar. Sauf que aquí hi ha un cavall amb un home que té un falcón a sobre el braç. I doncs són dites ibèric. I doncs són enviat aquesta lletra a un home que és a Bruxelles, que és un professor molt important, que estudia els falcons. I m'ha fet la resposta que m'ha dit, és que en major, si és un falcón,
de siècle IV d'ibérique, és el més antic que s'han trobat dins el món europeu. Perquè els foscons arriben aquí a part del segle IV després del Crist. I ja ho posava davant. Bon, alors això són escrits el que m'havia dit. Però després s'han pensat una cosa. És que aquests dibuixos se troben dins un ambient ibèric. Alors, el falcón, si els, la gent que han passat aquí amb el, un exemple, a Llibi, han trobat un mono, es diu un senge. Bon, hi havia pas. És un soldat romà que l'ha portat. I el falcón, veieu, és això també, veieu, és un soldat romà que l'ha portat, o un ibèric, que l'ha portat d'Àfrica. Allà ho coneixen de més d'hora. Voilà. Quan veurà el professor, en parlarem. No sé si ho veurà un dia. Un altre, si es veu. Doncs voilà el falcón. Bon, és molt primari, però hi ha tot un cavall, amb, és un mascle, el falcón amb la pluma sobre el cap. És molt interessant. Un altre. Aquí un cavall, això representa la pell del cavall. Pensava que era un caparasson, però els caparasson no s'arresten aquí, baixen. I els caparasson van bé per fer un tornoi. Per anar a caça, un caparasson és una catastrofa. Segon. Aquí és un indret. És la roca que s'han mostrat, que vos han dit que era molt dangerosa, i s'han trobat tot això. Alors, no sé, pensi que és de l'edat mitjana, però no sé res, en fet. Un altre. Ah, aquest és interessant, també. Això té déjà un sentit cronològic. És un dibuix que es troba a la Tour de Carol, que ara han desaparegut a sobre els arbres, l'etre, el faig, fan una pols negra que tapa tot. I ara no es veu. Bon, el problema és que aquí tenim tres soldats amb un casc punxorot i també, això és molt important, en francès es diu un haut de chausses, són calces que s'arresten aquí. I això es troba al segle XV, no abans. Doncs aquest gravat podem dir que és del segle XV maximum. Segon. Sisplau. Alors, aquí també en podem parlar. Doncs, els naviformes. D'abord, tots, pràcticament, són dibuixats amb frises, com això. Frises. Doncs, són... I llavors hi trobem coses molt simples, com això, un, dos, quatre, de cops hi ha més, i de quant en quant, un triangle amb una ratlla aquí i una ratlla aquí, com això. Això, normalment, és un V, una B baixa, a l'arrevés, i una línia. I aquí n'hi ha dues de cada costat. I ens hem trobat que s'agafen per la mà, diguem. Doncs és possible que siguin antropomorfes. Home, dona, no sé res. Bé, ja tenim un començament de prova per això. Un altre, sisplau. Això és l'Oceja, és una roca on hi ha uns quants naviformes doncs, ibèric i antropomorfes, com això, que són raies amb els braços, el cor, diguem. Això és pas una arbaleta. Una arbaleta és una ballestra. Podríem pensar, bé, sovint l'home, dins una simplificació del gravat, és representat amb un triangle com un arc. Bon, i no és un arc, no és una ballestra. Això és una representació humana, com en tenim aquí. Passem. Un altre cavall amb una particularitat que té una sella
amb arçons. On essaye amb, no sé com es diu en català, on s'assentaven el cavaller. Una sella per muntar. Sí, per muntar. Eh? Mais n'hi ha que no hi ha això. Eh? Ara, bon, una altra. Aquí també un guerrer, pràcticament de l'època medieval, perquè tenen les cames com això i els peus dels grapats medievals sempre són triangulars. Això és un lloc que s'han trobat també. Bon. Una altra. Això és una peça que fem una roca, que és a sobre la cobertura de la meva tesi, i és una representació d'un guerrier, n'hi ha tres, i també aquí amb ocell, i també no un gall, però un paon. Voilà. Bon, això puc mostrar encara. Voilà, molt bonic aquest, eh? Veieu els peus com són triangular. Bon, aquí és un escut, aquí hi ha una llença molt gran i hi ha també una ballestra més, que és una ballestra, i la té dins la mà. Una altra. Aquest, ara això és una meravella. És classada monument històric hi ha 6 mesos o un any, l'any classada. És a la Torre de Carol. I aquí hi ha una escena tribal, i irem després dins el detall, on representa amb frises un personatge molt important i van de més en més petits. I aquí n'hi ha un altre, però és com era si diguem, el xef era aquí i un altre que és a terra, que veieu és mort i que veieu és un personatge molt important de la tribu, diguem. I tornarem. Passa. És una pedra magnífica. Alors, fixeu-la bé, perquè a la fi, quan parlaré de la protecció, veureu que si hi ha arribat aquesta pedra. No, altra cosa. Malta. Voilà. Donc, s'han posat aquestes fotos en vrac per vos mostrar quan són arribat jo, tot això era en vrac. I tothom ho troba com això. I ara ho cal destruir tot això i ho cal construir per fer una cronologia i per donar un sentit esgravat. Per què han fet això? Bon. Alors, ha calgut inventar una mètode. Crec que la són inventada perquè n'hi ha molts que se'n serven ara, i això m'ho fa pre. Bon, alors, una grande diversitat de dibuixos, període ibèric. Alors, això és el més fàcil, escriptor ibèric. Bueno, això, els naviformes, és altra cosa, però són d'època ibèric o una mica més abans. Bon, n'hi ha que són una mica més tard, però diguem, si hi ha que dos abans del Crist. I no neolítica. Hi ha cap gravat neolític aquí a Sardà, ni un. A part, les cupuletes sobre les caixes de dolmen i encara. Bon. Doncs aquí, aquests dibuixos són fets amb linear, molt fi, però són trobats dins un context ibèric, on hi ha moltes escrits. I també les formes no es troben més tard, ho mostraré. I aquí, encara ibèric, amb unes gries, que tot això són representacions humanes, antropomorfes. Passa. Alors, passem dels ibèrics a l'època medieval. Bon, hi ha cap dubte que aquest és medieval. Aquí hi ha un castell, tant que els ha trobat com es deia, el bibliotecari de Puigcerdà, que és mort. Sebastià Bosom. Quan llegia els parcaments,
Hi ha molts dibuixos a la vora dels aparcaments. I els ha fet un relevé de tots els dibuixos. I això es troba dins els dibuixos del segle XIII. Doncs tenim aquí, podem fer això molt antic, no, això és un conjunt del segle XIII. Això encara és més interessant, perquè ho teniu cap aquí, veieu, dins els gravats que s'han trobat al castell de Ibi. Això s'ha trobat dins una roca a Oceja. Són dos guerriers que es truquen amb la llença, l'espasa, els peus triangulars i una roba. I això són... la representació ve sovint el dibuix de combat d'un guerrier medieval són roba molt solid i amb bandes també cosides. I això és la representació d'aquestes bandes o vertical, o horitzontal, o triangular. I aquí el famós cavall del Falcón. Veieu, tot això, per jo, no és medieval. És pas possible. Si això és medieval, m'acabo de fer la tesi doctoral. Voilà. Doncs aquest Falcón posa problema, i jo penso que ara ho tinc clar. Un altre. Alors, símbols, aquests tipus de dibuixos apartenen a totes les èpoques. Bon, tenim això, que són arboriformes, que és això, és un roc magnífic, però es veu que no hi ha res aquí de medieval i, bon, per jo això és, pensi que és iber. Aquests anys tenim una roca, això no es veu res, però trobem això. I no és pas el primer cop que trobem aquests dibuixos, però aquí n'hi ha molts. I ho mostraré després. I jo penso que són representacions humanes. Per què? Perquè aquí tenim la sort de tenir un peu i aquí un cap. Voilà. I ho trobarem encara dins d'altres gravats. Aquí els ocells amb la fruita. Ara és interessant perquè l'arbre a fruita, hi havia un costum abans que quan hi havia un mort dins d'una casa, la gent passava amb un ram, molt ram, a cada casa i cadascú hi posava una poma, posava una cosa per fer pregàries. I aquí també, doncs, el paó, ho podem dir, i tot això és d'època cristiana. I veieu, el paon és un ocell que arriba sovint a l'època de Pasqua. No Pasqua Jordi, el Pasqua de la religió. Un altre. Sisplau. Sí. Un altre? Sí. Ah, no, ja l'has passada. Vaja. Doncs, símbols de totes les períodes, doncs no hi tornaré, ibèric barrejat, això, els naviforn barrejat amb... I aquí, un altre que arriba, molt interessant, hi ha aquí un home, aquí dos símbols arracinats, aquí, un altre símbol, veu que ho tenen dins la mà, i aquests triangles que venen aquí s'han forratat aquí. Hi ha moltes hipòtesis, però per ara restarem aquí. Un altre, sisplau. Bé. D'on davant tota aquesta massa? Ens han estudiat 10.000, no 20, 30, 40, 10.000 dibuixos, un a un, roca per roca, 40 anys de treball, fins aquí les gravats. I doncs són fabricats unes fitxes que van a cada cita i cada cita, cada roca. I cada roca són, perquè aquí la roca una, hi ha tots aquests dibuixos. Passeu. Passa, sisplau. Voilà. On són posats tot el que se trobava dins aquests gravats. Doncs, antropomorfa, un home armat, un home no armat,
el peu triangular, pectiniforme, evidentment amb una túnica, túnica, amb un casotet, tot el que vols. I són tots. I cada roca són fets. Aquí, per exemple, hi ha molts, no sé qui hi ha aquí, no ho veig. Bon. I el que ressort d'aquí és que quan seu, aquí hi ha tota l'època ibèrica. Donc, les roques où il y a ibérique, aquesta part es plena i aquesta es buida. I això, comparat amb 40 cites, comença a fer una cosa gens científica. Un altre. S'hem fet igual, això és més important, amb els naviformes, fins allà. Tot això són els signes que existen dins l'art gravat dels naviformes, des del bord d'Arany fins a Corsica. Doncs aquí també tenim els temes. Pam, pam, pam. I s'han fet un total. Bon, aquí és la roca de la Torre de Carol, 1278 dibuixos, una roca. A Andorra, la roca de les Bruixes de Prats, 2.600 gravats. Una roca. Donc, un altre. Voilà, donc, voilà els dibuixos, i els són posats amb una ratlla simple, una ratlla amb una altra aquí, una amb l'altre costat, una amb dos, una amb a dalt, aquí complexa, i fins a arribar a una representació humana complexa. I això m'ha permès, ara s'ha allargat d'un metre, això, perquè hi ha déjà 10 anys que s'han fet això, però no canvia la metoda. Doncs aquí tenim tots els dibuixos naviformes que s'han trobat en Cerdanya, 1, 2 i 3, en Andorra, Roc de les Bruixes, a Corsica, tot això. I si compareu, tot això s'aguanta. És un sentit religiós molt important que cobreix, diguem, 100, 200, 300 quilòmetres de llarg. Bon, però per cosa l'amplada és més estrany. I aquí, encara més important, aquesta societat de Cerdanya i Andorrans, les lletres corresponen perfectament amb amb l'alfabet ibèric que ha inventat el professor Untermann. El professor Untermann és un alemany que ha vingut aquí molt de cops a veure els gravats ibèrics. Era mort ara, era el especialista de l'escrit ibèric. Especialista diré mundial, en Amèrica, ibèrics se'n foten. Donc, un tia ibèric era realment un especialista. Bon, i doncs es veu que hi ha dibuixos que representen lletres. És això que m'ha fet pensar que potser eren ibèrics. Voilà, un altre. Alors, cronologia relativa. Bon, però la cronologia és sempre relativa. No podem dir, pum, tenim... Hasta amb una moneda té una vida que va del moment on la frappen al moment on desapareix. Pot passar un temps molt llarg. Donc, és pas un element de cronologia punxut. Bon, voilà. Donc, ibèric, donc, element de cronologia, ibèric, hi ha problema. Aquí són escrits medievals. Els ho parlau més endavant. N'hi ha dos que són molt importants. Aquí, un cavaller, això també és important, i aquest. Doncs això medieval, perquè és medieval antic i ibèric. Passa. Un altre, sisplau. Alors, aquí hi ha una reflexió de cronologia important, perquè tenim les proves. Aquí tenim aquest cavaller. Bon, si el trenquem aquí, tenim el soldat aquí. Bon,
Alors, commencem pel casc. El casc l'apogé 11 i 12 siècles després del Crist, ben segur. Eh? Bon, donc, té déjà una llargada de vista i ha perdut el 14e. A l'època medieval, 300 anys, és pas una cronologia molt fina. Aquí tenim el camall. És això, eh? Que porta per se protejar el cugot. 13e, 14e. Bon, déjà, aquí tenim la llença. Bon, que és conegut des del segle XI, parlo de l'època medieval. Eh? Hi ha tota una tipologia de les llences, curtes i llargues, amb una punta com això, amb una punta com això. És molt important. I aquí tenim el cavall. Doncs tenim la sella amb bates. Eh? Aquí el cavaller és... Aquesta cega comença el segle VIII, alors que la croupe, la croupière, es desenvolupa a partir del segle XIII. Alors, si preniu això, digueu, aquest gravat és del segle VIII. Si preniu això, aquest gravat és del segle XI. Aquest és del... No. La data que cal prendre és la més recent. Donc, aquesta escena és una escena del segle XIII-XIV. Voilà. Voilà un exemple de dissecació d'un dibuix. Un altre. Alors aquí és interessant perquè cronologia també, comparació amb figures humanes entre ocells, queixants i ERT. El primer que s'ha estudiat era ERT. A ERT no hi ha cap dibuix medieval, cap, és tot això. Mais par contre, il y a escrit ibèric, il y a molts. Donc, podem pensar que aquests dibuixos són d'època ibèric. Després s'han trobat ocells. A ocells, mancava pas de gravats. Donc, això ho s'han posat al segle XII-XIV amb tots els detalls que mostraré després. Anterior au XIIe siècle, això, que comença a semblar això, i això, aquests dibuixos, ibèric possible, en comparació amb això. I això és comparació d'un d'una la prova de l'altre. Mais, quan escrivia la tesi, s'han trobat un altre lloc, que es diu Queixans. I s'han passat molt de temps. Hi havia molts gravats. I aquí hi havia tot això. I amb aquests dibuixos d'arbres amb mans. M'ho mostraré després. Bon. Això vol dir que aquests gravats de Queixans, aucun home havia, doncs, hi ha cap, res de medieval. Medieval central, diguem, del segle XI, XII, XIII i tot això. Cap escriptura, doncs, és pas ibèric. Quelques rares naviformes, 3 o 4. Bon, és antic, això. Doncs, post-iber o Moyen-Âge. Doncs, jo penso que aquest site és du haut Moyen-Âge, anterior al segle X. Voilà. I posterior a l'antiquitat. Voilà. Diguem, entre el 5e i el 10e segle. Mira. Suivante. Alors, les éléments de datació, les espases. Bon, ho faré curt. Les espases, hi ha una tipologia que ha descrit un senyor que tothom coneix, que és el... aquest que ha estudiat Carcassona i que ha fet una tipologia molt forta dels castells, de l'aviament, de les armes. Viollet-le-Duc. Viollet-le-Duc. Bon, ha fet un llibre com això i aquí hi ha tot. Bon, alors, amb les espases, per exemple, l'IP a Pomó, això, a Cairon, arriba a una època. Si hi ha una barra com això, que es diu esquions, arriba a una altra època. Si hi ha una ferralla per se protegir la mà, és més tard. I així de suite. Donc, aquests elements dins d'un dibuix pot donar un element de cronologia. Un altre, si es preu. Les llences. O les llences, per la cronologia, zero. Perquè comença a l'etat del bronze, i més i est abans, i arriben fins ara, pràcticament. Donc, una llença... Sabem que si són més llargues, depèn també del ferro que hi ha a dalt. Eh? Hi ha
ferro del segle XV, del segle XIV, que són més complicats, coneixem per llenç com això, que en diguem foliace, en forma de folla, que a l'edat del bronze n'hi ha prou. Una altra. Alors, les arbaletes són les ballestres. Alors, les ballestres, és això, la ballestra. Clàssica, eh? És la Belaneta que havia trobat això, o sigui, la ballestra és una placa de fusta amb un manche de fusta o de ferro, també. Un étrier per a carregar, posa el peu, tira, i hi va la fletxa, i això és un mecanisme per la gaixeta, per tirar. Voilà. Alors aquí tenim elements que entren dins la cronologia. Me cal fer atenció de no veure una ballestra, un tià, un home. Veieu aquí, tenim una ballestra amb la fletxa. I aquí hi ha dos zigzags. Això és pas un éclair, eh? Això són antropomorfes. Voilà. És una prova. Aquí hi ha una ballestra amb un escrit veieu ibèric o medieval. Bon, sabem pas res. Hi ha poca gent que sap llegir aquest tipus de lletra medieval, una mica antic. Passem. Alors, què sembla? Deixem permetent de muntar una hipotesi lliata a la simbòlica. Bon, alors, aquesta gran roca s'han dit que era segurament una tribu, un grup d'homes que eren aquí en pregari o davant un home que era potser mort. Però veieu, és un prisioner també. És possible. Ens hem trobat Bon, ells són pas tot posat perquè n'hi ha massa. El que és interessant dins d'aquesta roca és que aquests dibuixos triangulars amb les lletres, aquí, amb la barra, n'hi ha molt poques al mig del gravat. Són sempre a costat. Això vol dir que si són dones, representació de dones, són com totes les tribus africanes, tot això, hi ha un grup d'homes i les dones són sempre a costat. I de cop se troben, però la majoritat són disposats a la vora de les altres. Passa. Voilà, aquí ho tenim. Donc, aquest senyor i l'altre aquí, i a l'entorn, i calques rares signes femení que són inclús dins del dibuix. Si no, tot això és a costat. Hi ha 23 paneu, que entoren aquesta... I tots són com això. L'altre. Alors, simbòlic, això naviforma una frisa simbòlica amb un dibuix simbòlic si són dones o homes. I això què és? Alors, això, veieu, són homes ordinaris. Això és una hipotesa que podeu contestar. Bon. Aquí en tenim un altre, és un senyor medieval amb la palma del Crist, la palma de Pasqua. Voilà. I una fletxa molt llarga, simbol també de força i de penetració. Aquí tenim aquest gravat amb això, que són dibuixos segurament antropomorfs, doncs dibuixos l'home simbolitzat fins a baix. Aquí en tenim un altre dibuix, que és més interessant, que és medieval. Alors, l'ha estudiat el Pere Ponsí, que era un historiador de Perpinyà, del departament, molt, molt, molt bo, i li s'han donat això. I ara em diu, jo hi veig, aide-nous, Seigneur, amb la creu dels larrons. Aide-nous, Seigneur. Donc, és això que és important. És una pregària. No és pas un escrit com això. És un home que ha anat dins la muntanya, a l'època cristiana, on hi havia iglesis, capellans i tot el que vulgueu, ha anat a la muntanya a fer una pregària a sobre les roques. I això ve que ve de temps, eh? És com un poc el foc de Sant Joan, quan feu el buquer, com es diu, un buquer en català. Eh?
un ram. Fan un ram. I això ve de l'antiquitat, la més, més antiga. I me perdura. I el que és interessant és que quan s'ha fet el ramac païens, és el capellà que ven a esparjar i diu això és benit, podeu posar a casa, és molt bo. És interessant això. Una altra. Bon, alors, tinc una representació simbòlica, hi ha molts representacions del sol. I veiem aquí un que en orang, davant del sol, dos sols. Aquí un sol i un antropomorfe. Aquí un sol, no sé si és posat a sobre un animal. N'hi ha un que és més... Aquí és un sol, un home i un zigzag. Aquí les creus. Bon, aquestes creus, si hi ha que 15, 7, 17 i fins ara. Voilà. Bon, la simbòlica, sempre simbòlica d'una altra, sisplau. Els cúpules humans, aquí n'hi ha, i al mig hi ha això, que és, veieu, un nen. Aquí un home que fa una pregària al sol. Aquí una bellestra amb dos antropomorfes que es tenen a la mà. I què és això? És una bellestra o és una representació humana? Bon, podeu veure com això. Aquí és aquest que és el més interessant. Aquí és la pedra escrita de formigueres. Teniu una dona i un home. Alors, curiosament, la dona és ben més gran que l'home. Amb la poitrina i aquí l'home amb els atributs humans. I s'estenen la mà i al mig un zigzag. I això, aquest gravat se troba a la sossa del Galba, que és un rec que baixa del pic Peric, no, al costat del pic Peric, fins a Lauda. Lauda, sí. Doncs, més baix. A la sossa hi ha aquest dibuix. Doncs, com diré, símbol de... Aquí podem dir símbol de fecunditat, veieu. Però això, es veieu, és segurament un nen. I aquí, un altre, amb aquests dibuix arboriforme que es tenen per la mà. Donc, encara un couple representat dins un, com diré, un detall simplificat. Un altre. Alors, els arboriformes, i aquí tenim moltes proves. Alors, curiosament, aquí tenim un vas on hi ha un arboriforme. Vas a Pogadien. El Pogadien és una cultura del bronze mig que és menys de 1500 a 1250. I hi ha déjà aquest dibuix. Aquí hi ha una cova dins el Var, aquí hi ha el foc ara, on Philippe Amo ha trobat molts dibuixos arboriforme amb mans. Aquí n'hi ha a Cerdanya, a Caixans. I d'altres com això que són també amb aquesta representació. N'hi ha també dins l'Arieja, aquí amb un cap, a Montbigó, la Vallée de Merveille, és cap al de la Vallée de Merveille, és un lloc on hi ha prop de 100.000 gravats corniformes picatats de l'edat del bronze i, ben segur, més recent. Aquí a Formiguera, això és interessant perquè són dos representacions arboriformes que se junten i ho teniu també aquí. Voilà. En teniu el porc ibèric a sobre els caratós, hi ha la palma també que representa que no en sé res. Voilà. I aquí és la Cerdanya, les representacions amb l'arboriforme i de cop té les mans, el cap. Voilà. De cop els peus també són com això. Que podem dir? Això per dir que el cigne representa més un home qu'un arbre. Un altre? Mais pot representar un arbre també, Mais, més sovint. Bon, les creus i les calveres, bon, això en diré res, sinó que en trobem també barrejats amb els altres. Això vol dir que la gent ha fet una continuació dels gravats, però hi ha una prova encara més gran. Una altra.
Ah, ouf. Qui écrit, qui grave, qui écrit ou qui grave, Ding Kerbut, pourquoi? Bon, vous êtes parlé de cette débauche. Alors, chose plus intéressante, alors, c'est une forme que la gente dit, est-ce pour esmourir, est-ce astral, est-ce pour ceci, est-ce pour ça? Non. De l'ordre, si esmourir est astral, serait bien lliss. Aquí es veu els cops de ganivets. I si aneu al fons, hi ha el gabinet que ha tallat i ha sortit del tret. N'hi ha de com això, molt fins, mais n'hi ha de larges com això. Què han fet amb això? Han recuperat pols de pedra que entraven dins de la composició d'un guants pels animals o pels homes. Això s'ha vist dins totes les civilitzacions existen. I aquí, a Cerdanya, encara més, perquè n'hi ha uns quants. I totes són com això. I notament aquestes de Roc de les Bruixes d'Andorra. Són totes com això. Doncs quan el Pere Canturri, que era un home molt cultivat, ministre de la Cultura d'Andorra, era quelcom, doncs ha dit que era llis, no hi ha posat el nas fins al fons. Ho ha fet molt ràpidament. I igual per les cassoguetes. Ha dit, són molt polides, no són picadades. Bé, és un detall. Un altre. Or, aquí, donc, la pregar, hi ha un altre aquí que diu, aide-moi, ajuda-me en català. I això no pot ser del segle més tard, del segle XIII. I a la troisième línia, aquí, hi ha un nom que es diu Vizira. I el principi posa un punt d'interrogació. Mais Vizira és una santa del segle IV després del Crist que ha estat sacrificada i que és molt coneguda. Mais no vol dir que això és del segle IV, vol dir que un nom ha perdurat. Com jo me dic pare, mais no té res a veure amb el pare del Jesús. Mais un nom sí. Un altre? Ara, aquest és interessant també. Me direu, és tot interessant. Això és una pedra excepcional. Hi ha nou escrit ibèric de diferent de mà. Això vol dir que la gent anava a escriure cops, mais a quina època no sé. Donc, són escrit d'una altra mà. I això és interessant. Per què? Aquí hi ha un nom, Belzé. Alors, Belzé és un nom que trobem a un bronze d'Ascoli. Ara és interessant, Ascoli, perquè és un bronze que han trobat a Roma i que data de 89 abans del Crist. I aquest bronze té un cinquantena, no sé com n'hi ha, de noms, són tots ibèrics, tots. N'hi ha un, n'hi ha cap. I aquesta gent, els homes els trobem al mig del riu de l'Ebre. Són mercenaris que, quan els romans han guanyat, déjà al segle 89 eren amb les guerres romanes, entre romans. I d'on venen d'aquí? Això vol dir que, déjà, a aquesta època, els ibèrics eren romanitzats. Déjà, ben bé. A tal punt que són 50 o no sé pas quants mercenaris que han anat amb els armanes romanes a combatre a Itàlia. Bé, a la vora de l'Adriàtica. No de l'Adriàtica, de... No sé quina mar té. Sí, de l'Adriàtica, veieu. Bé, alors, una altra cosa. Boca. Això és un B-O... amb una boca, amb un K. Boca, nom de persona a Sàvia. És també un lloc romà. I hipocorística. Això vol dir que és un diminutiu d'un nom. Per exemple, Cricri per Christophe, Marco per Marc, diminutius com això. Je sais pas, Pierrot per Pierre i tants com això. Doncs això vol dir que
La gent que han escrit això, si no sabem el que han escrit exactament, a dins hi ha uns noms. Donc, la dedicació és destinada a una persona. Bé, bon, voilà. Hi ha molts aquí, aquest és excepcional. Un altre. Alors, qui écrit, qui grava? Bé, bon, els pastors. Els pastors són recents, eh? Bon, quoi que sempre n'hi ha hagut de pastors. Aquí són a la pedrera de Valls-Boyer, hi ha gravat. Aquí és el camí de la Font del Picasso, que és el camí de contrabanda que va d'Oceja fins a Castellà d'Unió. I hi ha un lloc, hi ha un fons, era enervada i l'estem netejant amb el Denis Carbol i s'hem trobat no sé quants de noms, ho s'hem publicat tot això, i amb dates, el més antic és 1850, pensi. I fins ara la gent passaven, s'arrestaven, prenien aigua a sosa i podien posar un gravat. Bueno, i aquí hi ha un pastor jove que diu feia froid i nevava en 1922. Es deia, a veure, una altra. Bon, donc, qui grava, tothom pot gravar. Aquí això també és bonic perquè és a Guils. És una lletra d'un pastor que escriu a la senyora Angela Lladó en 1914 i li diu, querida nòvia, has rebut la carta on demanava si vols casar amb mi. I quan aquesta lletra s'ha escrit, la senyora Lladó tenia 9 anys. S'han fet les descobertes després. Doncs s'han fet una mica d'etnologia, és molt innovant això. ¿Quieres casarte conmigo? Sí, és joli, eh? Sí. Una altra? Alors, el Château de Guivià, on teniu els gravats exposats aquí. Donc, aquí tenim el combat que s'hem trobat a Llibi i que s'hem trobat a Oceja igual, dos guerriers que es fan la guerra. Aquí el castell, amb la placa que és aquí darrere, Alfonso, on hi ha els paretes que construïn el castell, han fet un dibuix. I és exactament això que han fet. I això són també damiers, que són damiers de jocs. Donc, aquests damiers jugaven quan s'aturaven per menjar, per esmorzar, feien el joc del damier. I dins el castell s'han trobat pions de jocs amb pedra, molt simple. Un altre, sisplau. Aquí una casa a Valls-Boyer, ruïnada, segle XIX. L'altre és aquí, el gravat. Voilà. Un altre. Voilà, molt bonic, arboriforme, amb la creu, i 1844. Aquí, i aquí en tenim encara d'altres. Voilà, tot aquest... I això són ratlles que posen sobre les portes per marcar les cargues de blat que hi havia dintre. Quan sortien els sacs, ho marcaven. N'hi ha molts de dibuix com això. Un altre, sisplau. Ah, arribem a la fi. La rupestre. Per què no mostrem els llocs? Perquè la gent, no tothom, un 0,00%, n'hi ha prou, ho pedregen tot. Donc, no us ho mostrem per us protegir. Per ara, no us ho mereixem, no ho merita pas encara. Estem encara capables de destruir. Doncs, voilà. Donc, passa. Donc, voilà. Donc, déjà, hi ha l'alteració natural. Aquest dibuix, un joc que s'han fet, hi ha, no sé, els anys 80, veieu. I, quan hi són tornat, mira, això havia desaparegut. Mais c'est pas une destruction humaine, c'est naturel. Un autre. Voilà, donc manque à ça. Mais, un autre. Si, passa. Aquí, les incendis. Souvent, les feux de forêt anthropiques que feien els pastors pour netejar la muntanya.
Això és catastròfic. Per què? La vegetació grossa té una habitud molt dolenta de se posar al peu de les roques, hi ha humiditat. I quan hi ha el foc, tot això fa una temperatura enorme i fa una descamació de la roca. Una altra. Bon, també piquetatge i gratatge recent a sobre els gravats. Aquí ho han completament gratat. Mais això és déjà més antic. Una altra. Alors, això és la roca on hi ha el paneu, on hi ha el guerrer, que, en fi, el personatge aquí, que davant té un altre personatge, és aquí. Això és classat monument històric. Tres mesos després del classament, n'hi ha un que ha arribat i l'ha pintat amb les bombes. Un altre. Voilà, bonic gravat, voilà el que era. El problema d'aquesta pintura, això s'ha fet a la fi de l'estiu, c'est que si deixes passar aquesta pintura sobre la roca, s'incrusta, i quan la neteges, en lleves tota la patina, doncs la roca restarà gravat, però la qualitat se'n va. Doncs s'hem pagat nosaltres un monument històric de 3.000 euros. El grup de recerca arqueològica de Cerdanya, ho dic, i els élus de Cerdanya, zero, hem pagat 6.000 euros per fer netejar la roca. És un andorrà que es diu Guillemet Odal, que és assermentat per un monument històric que ha vingut passar una setmana amb productes morts i ha fet un treball magnífic. Voilà. Un altre. Alors, això és la pedra escrita de la Vall de Merveia. Hi ha no sé quants de guarda, hi ha de gent que surveien, però n'hi ha un que ha arribat a fer una bestiesa. Un altre. Voilà. Alors, aquí, és, la pedra escrita de Formiguer és un lloc magnífic. Si no ho coneixeu, hi cal anar. Hi ha el llac del Dimoni, que és a la fi de l'hivern és ple de glaça, és magnífic, ben rodon. I aquí hi ha la vall del Galba, vos hem parlat d'aquest gravat, que era gravat a la solça del Galba. Passa una altra. Aquí, doncs, és aquí. En Gala. Voilà, el Galba, i el gravat ha estat trobat cap aquí. Mais aquí hi ha roques. Una altra, sisplau. Voilà, hi ha quatre roques que el Joan Abelanet les ha estudiades en els anys 60 i ha fet la seva tesi doctoral sobre aquesta roca principalment. Una altra. Voilà. Alors, això, un roc és que fan 2 o 3 metres quadrats i de tradició, des de l'edat mitjana fins ara encara la gent hi van, la gent escriuen gravats. I un arquitecte me deia un dia és un palincest, és a dir que es pot escriure a sobre, però si és ben fet és bonic, n'hi ha que foten uns gravats, fa por. Bon. I d'any en any doncs, les hem estudiat, déjà, jo les hem reestudiat després de la Veranet dins el detall, però el detall del detall, eh? I comencem ara a veure clar. I s'han fet també una enquesta etnològica amb una senyora que es diu Marisa Carrareto, que ha déjà fet 5 o 6 plaquetes, d'anar a veure la gent del Capcí que porten el nom que és gravat aquí, el Tixadú, el Brez, l'Abril, a veure si ho havien oït a parlar. I dic, sí, encara hi anem. Voilà. I aneu a veure. Una altra. Voilà, com se presenta. Alors, per estudiar això, cal fer fotos. I de cada foto cal treure com una ràdio, eh? En lleveu la primera part, agitada, la segona. I quan arribeu a la quatrième o cinquième capa, no es veu més res. Doncs això vol dir que hi ha una tradició de gravat molt antic. I dibuixos molt bonics. Això són marques de pastor, eh? Bon. Mais hi ha gent que anava a fer la tradició. I
nous han dit que abans, abans, pendant la guerre ou abans de la guerre, quan un parell volia se casar, anaven tots dos, l'home i la femme, a la Pedrasquet passar una nit. I després baixaven. Se passa el que feien, però en baixant n'hi ha que mai s'han casat. I d'altres amb dos o tres homes. Bon, voilà, això era, era una tradició, per mi d'altres, segurament. Una altra, si es veu. N'hi ha mils de gravats, hi ha mils i mils. És espantós. Bon, amb unes copuretes. 1955. El rei ha fet un nom ben bonic, però ja... I ara tot això se patina. I sembla que sigui molt antic. I no. Una altra. Home, 1917 està força bé. Perdó? 1917. Ah, sí, sí. Passat de 7 anys, ja. Sí. 1709. Hi ha un calc, un text llatí, interessant també, 1600 i pico. Passa. De vegades, la part estudiada, i això ho podem llegir. Hi ha poc temps, hi ha menys d'un mes, hi ha un home que m'ha dit: ah, tinc una família, se diu Soubière. Has trobat el nom? Sí, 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 s'han trobat. I s'han fet fotos de la família Soubière. Era content. Una altra. Voilà. Alors, això és de la família Tixadou, que s'han posat a una roca a costat i que hi ha els gravats de Tixadou. Són els de la roca Tixadou. Voilà, aquí. Alors, hi ha de 1955, només són pas massa velles, més s'han posat a costat. Una altra? Sí, alors, puc-vos mostrar això, Tixadou, aneu, passa. Voilà, arbresa, hi ha... aquests són pas massa... hi ha una generació que ha passat aquí. Més és ben fet, i ho han fet amb un birenc, ben fet. Hi han posat... Una altra. Una altra. Voilà. Alors, hi ha una roca, és destrossada. La gent hi van amb un burenc, pam, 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 i fan saltar la roca per recuperar els gravats. Aquesta roca és impossible de la saia. S'han fet un estudi per els oposar a formiguera. Però són roques que són tan fissurades que si les traiem esclataran. Doncs hi van, treuen un bocinet, s'emporten res i la roca és destrossada. Això és terrible. Una altra? Voilà. L'indret aquí, és això. I aquí, i encara aquí hi ha gravats de cops. Pot dir que ho feien de temps déjà. Sí, ves? Alors, bon, quelques exemples ràpides. Un altre. Com fer per conservar el patrimoni, aquest patrimoni? El deixar tranquil, déjà, és bé. Però deixar tranquil vol dir que desapareixerà naturalment amb el temps. Bon, aquí les fotos. Aquí el professor Unterman, aquí som jo. Em sembla que es passa ahir, déjà. Aquí aquesta nena té una història, es diu Isabel d'Esperamont, que havia començat a fer excavació amb nosaltres i uns estatges que feien per rellevar els dibuixos. I ara és cap de servei del taller de restauració d'objectes d'art del departament. I ben segur les publicacions. Una altra, sisplau. Ah, també hi ha els mollos, molt important, aquí en teniu, que és el Josep Morrisó, que ha posat la metoda aquí en plaça per fer coses molt, molt fines. I això es conserva bé, bé. És plàstic. El facsimile d'Andorra, Roc de Canillos, aquí han fet un mollo de bronze, l'han fet de bronze.
mais és fantàstic. És a rebord de la carretera en face d'un bâtiment de gel, on fa patins i tot això. I es pot veure. I s'han fet l'estudi jo a sobre el mollo, que se veia més bé que dalt que l'Atlàntic. Però l'Atlàntic hi s'han anat per veure els detalls que no es veien aquí. Doncs per fer el general això, fantàstic, a la vora del carrer, amb el material, i a dalt, fotografies, tot això, i estudi in situ. Un altre. Quelques ouvrages. Donc, l'explicació és molt important. Jo dic, si fas una excavació, si no fas publicació, no la fas, no serveix. Si fas una conferència, si fas treball, un col·loqui, si no fas publicació, no, jo no hi vaig. No és interessant, perquè parli que restarà d'això. Un bon moment, però caldria fer un llibre, pràcticament, de l'història. Passa. Doncs tot això, encara, perquè és el treball és el més important. Un altre. A les roques gravades a Catalunya Nord, el Joan Avellanet, que parlava d'aquesta roca, és pràcticament introbable, això. Un altre. La revista Sauce, que ens ha portat un número, i el darrer, el número 7, és pas el 7? No, perquè a la banda del 7. On hi ha un estudi, diré molt interessant, perquè tracta de tots els pobles que hi havia aquí, que són nomats, quan els romans i els iberis arriben aquí a Cerdanya, hi ha 60 pobles aquí d'aquesta part que són nomats. I doncs, s'han fet una carta de repartició, hem de fer l'holografia, hem de servir de les muntanyes, dels recs, del que s'havia dins del text i tot això antic, que és un treball enorme d'un senyor que es diu Rico, que és andorà també, i que ha fet un treball magnífic des del segle IV fins al segle abans i després. Voilà. I també el Josep Padro, que és aquí, que s'han parlat, ha fet moltes coses sobre aquest sentit. Moltes publicacions, notament el Col·loqui Internacional d'Arqueologia de Puigcerdà, que ha vist la vida en 72, i que en va el Josep, i un altre que és mort, som els fundadors. I ara és aturat. És mort. Tothom és mort. Bé, un altre. I aquí doncs, hi ha un treball al darrer, molt interessant per aquests pobles. Voilà, aquí s'ha escrit, merci de votre accueil i de votre atenció. Bon, voilà, és acabat. S'ha estat una mica llarg, mais... Merci. Per un tema tan... Gràcies. No sé si teniu preguntes. Algú? Sí. Gràcies. Sí, Pere. De la... D'una de les imatges, merci per l'explicació tan completa i tan interessant com sempre. És completa i és molt curta. Interessant sobretot. Doncs incompleta. A una de les imatges de Pere escrita, sí, es veuen un resseguit de cassoletes, sí, sí, que deuen ser cassoletes molt més antigues que no pas... Atenció amb l'antiguitat. Perquè és molt bonica aquesta imatge. Sí, sí, sí. Pot ser que siguin antics. Bé, de cassoletes fetes a l'edat mitjana existen, existen. Jo no s'han trobat a Naujà o a Ocès, n'hi ha. I que s'han fet amb un burenc, no amb les pedres picatades com es feien. Les cassoletes se fan amb una pedra dura a sobre una pedra tendra. I després ho rodaven i feien una cosa molt bonica. Però aquest és concretament... Sí, sí, sí. Fan una línia de seguir. Sí, sí. Normalment fan disposició geomètrica. No dic res d'això, perquè no en sé res. Merci. No sé si teniu més preguntes per aquí. Je vais m'exprimer en français. Au sujet de l'écriture ibère, moi j'avais entendu dire qu'elle était syllabique et non pas alphabétique. Or, vous avez présenté parfois... Elle est les deux. Elle est les deux. L'alphabet, c'est
A-E-I-O-U, Babe Bibobu, Tato Titotu, et ainsi de suite. R-M-M-M-R-R', et ainsi de suite. Donc il y a les deux qui se mélangent. Mais comme on ne sait pas encore. On ne connaît pas la syntaxe, finalement, en série. Mais on commence à y entrer. Je crois que Joan Ferré, qui l'étudie, il en sait plus que ce qu'il veut dire encore. D'accord. Je pense. Et peut-être même Joseph a son idée sur la question. Okay. Hein. C'est à explorer, alors. Merci. Pour se répondre aussi par Joseph. Je peux me dire que... Vous pouvez parler catalan, si vous voulez. Non, comme vous voulez. El desxiframent, bueno, la lectura de l'escriptura ibèrica es deu a Gómez Moreno, que era un numismàtic. I són els rètols de les monedes ibèriques el que va permetre llegir amb seguretat els signes. I per això se sap que hi ha signes alfabètics i hi ha signes silàbics. I és una cosa. Ara, com van inventar aquesta escriptura? Sí. És que he visitat un sitio, una localitat, he visitat una localitat a prop de Saragossa i era únicament síl·labic, és per això. Bon show. On a trouvé maintenant ici en Cerdanya, rarissime, on a 4 alphabets ibères d'écrit. L'alphabet en entier, c'est rarissime. Je crois que dans le monde ibère, on en connaît 5 ou 6. Il y en a 4 ici en Cerdanya. Nous sommes exceptionnels, il faut le dire. C'est nos ancêtres. Escolta. A on els han trobat, aquests 4 alfabets? Diu a muntanya, d'un joc. Però... A costat d'altres escrits. Escolteu, els ibers heu dit primer que començaven al segle VI abans de Jesucrist. Sí, a la costa. A la perquè costa. Quan sabeu també que l'ibèric és una composició de fenici, de llatí, de cartaginois, de grec, i lletres inventat pels ibers. Voilà. I un dia el professor Unterman m'havia trucat quant de cops, m'ha dit una cosa, m'ha dit, quan m'has enviat els primers, ça va, però hi han enviat pràcticament cada 15 dies un. Em va dir, pensava que és tu que els feies. I m'ha dit, bé, tinc la prova que no, perquè hi ha lletres, hi ha que jo que els conec, i tu no els coneixes pas. Voilà. Però... I després... I després... Massa manco per ser veritat. De què? Ser tu bo poder... I després heu parlat dels ibers a l'alt... A l'alta edat mitja. Edat? A moment donat, heu dit, sí. Iber, alta edat mitja, o Moyen-Âge. No, no. Dans le panneau, il y avait les Ibers et le Moyen-Âge. Mais non, il n'y a pas d'Iber au Moyen-Âge. Au Moyen-Âge. Mais on peut en trouver, parce que toujours au professeur Unterman, un jour, je lui ai posé la question. Je lui ai dit, mais jusqu'à quand on part et on écrit? Il me dit, peut-être plusieurs siècles après Jésus-Christ. Peut-être plusieurs siècles, mais ça, on ne sait pas. Ça, on n'a jamais trouvé ou alors voilà. Però a partir de les lletres, no podem intentar de datar aquests ibers perquè no els podem datar mai. Sí, els podem datar. Els podem datar amb l'escrit. Si arriben a l'any 200 abans del Crist, els ibers aquí a Cerdanya, i resten 100 anys, l'ibèric, en tant qu'ibèric. Però això és una gota d'aigua dins l'història de la Cerdanya, des de la prehistòria fins ara. Els ibers sempre estan definits com la gent que estaven en el lloc. I bé, és fals. Eh? No, aquí hi havia pobles davant dels ibers. Els andosanis a Andorra, els queretanis a Cerdanya, tot aquestes de Pallars... No, però, aleshores, els andosins, els queretanis, no eren ibers. No. No, i com els qualifiquem? Quin nom els hi donem? Però perquè la cultura ibèrica és màgica. Una escriptura que ningú no sap llegir.
una ceràmica molt bonica, coses com això. És això que han fet parlar els divers. Voilà. Com els polítics ara que fan parlar unes coses i deixen l'altre al costat. Perquè en lloc de dir ibers, no en diguem andosins, seretanis... Sí, és això que vol dir. Bé, jo som estudiat aquí a cultura ibera, en tant que cultura ibèric, amb els gravats, amb tot això. Mais quand on parle de l'edat mitjana, on parle de l'hiver, on parle de l'edat mitjana. Voilà. I c'est pour ça que s'on dit després que tinc un dubte a sobre els gravats naviforme que potser siguin una mica més antic que l'escriptura ibèrica. Mais com se diu? A Prats. A Prats, hi ha lletres ibèrics gravats naviforme. I el Joan Ferrer m'ha dit... Perquè no estima, quan hi ha una lletra no estima. Mais tot el que ha estat publicat a sobre els d'oli amb tot això, hi ha una lletra, hi ha centenats de lletres com això, isolades, que són inicials, segurament, d'un propietari. Voilà. I doncs, ens han trobat una, va bé, mais li han portat una, on hi ha dos de lletres al costat, i ben fetes. Ah, qui ha fet això? Voilà. És a dir, una pregunta. Els andosins i els seretanis. Sí, eren cosins. Han escrit... Han utilitzat... Han escrit amb l'alfabet íber? Oui. Quan? A on? A quin moment han escrit? Eh bé, per a Pedra de Prats, pensi, el segle, jo diré per fer 180 abans del Crist. Dic 180 perquè després de l'arribada dels iberts, aquí a Cerdanya, com jo ho penso, n'hi ha que pensen altrament, n'hi ha que pensen que han arribat més d'hora els iberts. I jo dic no. La cultura, el material, sí, mais l'escrit i la llengua, no. Voilà. Mais nous cambierait, hein. Bon, voilà. En tout cas, je vous remercie beaucoup. Vous êtes nombreux. Et un moment, encore, un moment, Pierre, que hi havia... Si no hi ha més preguntes a la sala, hi havia una pregunta pel YouTube que ens preguntaven... si l'escriptura ibèrica de la Cerdanya té algunes diferències amb les altres escriptures que s'ha trobat a Catalunya. No en diuen les lletres, no. No. No ho pensi, eh? Veieu, s'han enriquit de qualques lletres, mais el que conec jo, no. I som pas un especialista de l'època ibèrica, eh? D'acord. Perquè els lingüistes... I en Joan Ferrer, potser ens ho contestaria. La llengua ibèrica són molt pocs. Eh? Si ho anat a un congrés a Portugal, eren 30. Màximo. I era res tot. Eren molt bons. Eh? El més tonto era jo. Segur. De la mateixa escriptura fins a València. Fins a València. Sí. I després remunta a Portugal ja, i després quan arribem a l'antic, al cel tibèric, voilà. I el cel tibèric comencen a desxifrar, comencen perquè el cel el coneixem. I doncs les frases són més fàcils a estudiar. Molt bé. Em sembla que ja no hi ha cap més pregunta. Eh? Ja estem. Bueno, si no teniu cap més, doncs ja donem la sessió per conclosa. I bé, moltes gràcies per haver vingut i suposo que farem alguna altra conferència relacionada amb els gravats. En aquest cas merci. Parlarem del castell ja per les jornades del patrimoni a l'octubre que seran pel pont del 12, d'acord? Gràcies.